L'oportunitat de dir-li al conseller en la visita que he fet a l'Escoleta Municipal d'Ondara que recapacitaren el tema de les retallades que venen per part de la Conselleria d'Educació i, com sempre i com solen fer des del govern de la Generalitat Valenciana, han tirat balons fora i han dit que no van a fer retallades, que el que volen és optimitzar recursos. Nosaltres això ho entendríem si no s'anul·laren cursos en l'Institut Elies d'Ondara, ja que les retallades han provocat que tot el cicle superior de fred i calor que es donava a l'Institut Xevics d'Ondara no va fer-se durant el proper curs i el primer curs del cicle mitjà també del mateix cicle no va donar-se. Entonces, el que està clar és que la Conselleria sí que va fer aquestes retallades, per molt que el conseller vulgui dir que no es tracta de retallades, sinó d'optimitzar recursos i, com he dit, des de Bloc, Coalició i Compromís d'Ondara, li hem demanat que aquests recursos, aquests retalls no es porten a cap i que tot continue tal i com ha continuat fins ara, que és el que interessa per als joves d'Ondara.